Roc, hòstia, de què podem parlar avui? Si és que no... Se suposa que hem de parlar d'actualitat, però no està passant res. Avui a Pla Seqüència parlarem dels temes més importants de l'actualitat del cinema. Com dels Premis Gaudí. Roc, hem dit temes importants. I de què vols que parlem, Nil? Els Oscars són la setmana que ve. Avui a Pla Seqüència parlarem dels Premis Gaudí, els premis més importants d'Espanya. També repassarem les polèmiques més importants del moment i farem una anàlisi d'una pel·lícula que està tenint bastanta polèmica. Ara sí, comencem! Bon dia, estimats oients! Això és Pla Seqüència. Com ja és costum, començarem parlant de les pel·lis més importants que s'han estrenat amb la secció que li diem La Cartellera. No, espera, no. Avui la cartellera no toca, no. No hi ha cartellera. Com que no toca la cartellera? No s'ha estrenat res, Nil. Què hem de fer? No s'ha estrenat res. Bueno, sí, però ja hem parlat de totes les pel·lícules que s'han estrenat. Si voleu saber quines són, mireu-vos Pla Seqüència. Els altres programes. Sí. I de què parlem? Doncs, no ho sé. Pla Seqüència. Roc, no pot ser això. Necessitarem alguna senyal del destino que ens digui... Hola. Què tal? Hola. Per cert, hola, oients de Pla Seqüència, que encara no m'havia presentat, sempre me'n veieu per aquí al darrere. Soc la veu, la persona, no?, que s'ha encarregat de portar-ho tot, i vinc a donar-vos un tema de conversa. No pot ser. Sí, he descendit dels cels per portar-vos el Pla Seqüència definitiu, no? L'eminència. Sí, i és que aquesta setmana ha mort en David Lynch. No sé si sabíeu qui és. No. Sí, David, sí, sabíem. però em sap molt greu. David Lynch, director de El Hombre Elefante. Sí, també de la sèrie aquella tan famosa que es diu Twin Peaks. Una sèrie de drama. Veritat, doncs gràcies, Antonio, per dir-nos de què parla. Vinga, si voleu que digui alguna cosa, jo m'animo, ja no puc parar de parlar, jo. Bueno, doncs s'ha mort el David Lynch, era bastant gran, i ha deixat bones pel·lícules, en teoria. Sí, són pel·lícules de culte, però són cinema d'autor, no és massa comercial. Sí, bueno, a veure, hi ha gent que diu que són molt bones, jo les que he vist no m'han acabat d'agradar. Ja, potser no hem vist les que millor estan, però... Sí, bueno, El Hombre Elefante... Sí, jo me la vaig començar... Diuen que és molt bona, jo la vaig veure i no massa. Jo la vaig veure de petit i pensava que era real el senyor, saps? I és el Tom Hanks, em sembla, no? Que es posa com una cara prostètica d'aquestes i tot, però pensava que era real això i que passava veritat, i la pel·lícula la vaig veure com amb més tensió de l'habitual, saps? Allò que ho passes malament. Doncs... Ja, bueno, jo quan la vaig veure... O sigui, va tardar molt en aparèixer l'Hombre Elefante. Ja, jo vaig veure fins que va aparèixer l'Hombre, per això de la notícia de la seva mort, perquè no havia vist massa, i fins l'aparició era simplement gent caminant pel carrer. Diuen que està molt bé Twin Peaks. Sí, l'he de veure, jo aquesta la tinc pendent. Vosaltres l'heu vist? No, jo no. No, és sèrie. És sèrie, no? Hi ha pel·lícules també, però són entre capítols. I hi ha la segona temporada passa 25 anys després, literal, a temps real. O sigui, la primera temporada és dels anys 80, diria, i la segona va sortir fa relativament poc. Ostres. Perquè dins de la mateixa sèrie deien, ens veiem d'aquí 25 anys. I evidentment vam tenir temporada després de 25 anys. Vaja. I no sé si sabeu, jugueu a videojocs? Sí. Sabeu un joc que es diu Life is Strange? Sí. Que és com això, una aventura gràfica i tot això, doncs està inspirada en el poble de Twin Peaks també. Ostres. O sigui que la influència que ha tingut Twin Peaks en el món de l'audiovisual i de la mèdia en general és gran, Que n'aprendrem de coses amb els tècnics. Sí. Amb aquesta veu que ha aparegut aquí a salvar-vos avui una mica a les garrofes. Bueno, doncs què més ha passat, Roc? La veritat és que no massa més. Potser ens haurem de veure obligats a fer allò, Nil. El què? No, Roc. Sí. No. Anirem vestits tot el programa, Roc, no pot ser això. Què? No, allò no. Parlo d'allò altre. Allò... Hòstia, quin desastre. Antonio, podem fer un tall, sisplau? Nil, hem de generar dopamina constantment. A veure, què pot passar? Què pot passar? Vinga, fem-ho. Vídeos de fondo, algo. Això! Sí! Tacos! Estimats oients,
Ara us parlarem d'Emília Pérez. Una nova pel·lícula que ja en van parlar, però la seva polèmica s'ha extès molt més. Tracta sobre un narcotraficant de Mèxic que és transgènere i canvia de gènere, no? Sí, la pel·lícula, en teoria, era per parlar i deixar els temes tabús dels narcotraficants i dels transgèneres. I ha enfadat a la comunitat LGBT i a LGTBIQ+. Això, a la LGTBIQ+, i ha enfadat també als transgèneres. Ai, hòstia, que mal. Ha enfadat a la comunitat LGTBIQ+, i ha enfadat també als mexicans. Efectivament, perquè el retrat de Mèxic que fan és bàsicament molt basat en estereotips i tal, i això dels narcotraficants és un tema seriós per Mèxic, és una cosa preocupant. Estan cansats ja, sí. I a més a la pel·lícula són americans que doblen el mexicà. I ho fan molt malament, perquè no saben parlar castellà i posen uns accents. Estan tot el rato dient pinche güey, pelotudo, i pelotudo és argentino, pelotudo, no? Sí, és igual, però es veu que als americans els ha agradat molt, o en tot cas els que donen premis, els Globus d'Or. Ha arrasat. O sigui, és curiós perquè la pel·lícula, a les xarxes on la gent la pot valorar, té notes pèssimes, però tot el que són experts han posat notes altíssimes. Sí, és això, té la cosa que és una pel·lícula francesa, però que està basada en Mèxic, quan el director diu que la seva investigació de Mèxic va ser bastant limitada. Li van fer una entrevista dient-li com s'ho havia fet per inspirar-se en la vida de Mèxic, i va dir que no, ja ho tenia més o menys al cap, no va fer falta res. I els mexicans s'han enfadat perquè allò no representa. Si és que la pel·lícula ni s'ha gravat a Mèxic. No, ho anaven a fer, però al final, com que era costós enviar l'equip de producció a Mèxic, van decidir fer un platós i llocs més a prop. Però és que a les pel·lis de Hollywood, les pel·lis comercials, Mèxic sempre ha sigut la tierra del peligro i de tot sempre. Si t'hi fixes, a totes les pel·lis és un lloc salvatge, Mèxic. Sí, però això que ha aconseguit molts premis aquesta pel·lícula, i la gent està enfadada, però no sabem què passarà ara als Oscars. No ho sé, encara queden per les nominacions, per lo que hem dit abans, perquè hi ha hagut un incendi a Hollywood. Sí, a la ciutat de Los Angeles s'han cremat moltes cases d'actors, i per solidaritzar-se amb la tragèdia de que uns actors multimilionaris han perdut el seu xalet, la seva tercera residència, pobres, sí, han decidit cancel·lar temporalment els Oscars i anuncien que aquest dijous els nominats. Sí, ja en parlarem al pròxim programa, farem les nostres preferides i tot, però això és un problema. Sí, i amb Emília Pérez passa que tothom li està fent molt la pilota, però només dins dels cercles cinematogràfics importants, i després el públic no li està convencent. Sí, ha dit Ostres, és que té també noms complicats. Denis Villeneuve, així es diu? Sí. Bueno, doncs ha dit que és la millor pel·lícula de la història. Sí, que Denis Villeneuve és el que va fer Dune fa poc. Sí, que aquest home sap de cine, en teoria. Sí, però és que va guanyar premi a millor musical. Ostres, és veritat, la pel·lícula és un musical. Sí, i té cançons que... Anem a escoltar una cançó, això segurament ho acabarem censurant, es diu La Vaginoplàstia. Antonio, sisplau, si ens la pots posar. El jefe está con el cliente. Están esperando. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. According to our flight plan, we'll arrive. Hello, very nice to meet you. I'd like to know about sex change operations. I see. Men to woman, or woman to men. Man to woman. From penis to vagina. Bueno, Is it for you? ja s'ha pogut veure una mica l'estil, la podeu escoltar on vulgueu, però no ho recomanem. Sí, està encara disponible als cines per si us fa il·lusió anar-la. Sí, no crec que l'anem a veure nosaltres. No, deien que Wicked musicalment està molt millor que aquesta. Sí, l'han comparat molt, perquè són dos musicals. Però això que dèiem abans de que els americans veuen Mèxic com algo inexplorat i cavernícola, hi ha una sèrie, Breaking Bad, que cada cop que surt Mèxic posen un filtro de color taronja que tinte tota la pantalla de color taronja, que quasi no hi ha més colors, i surt gent que fent rituals satànics i coses. Què dius, rituals? Sí, de la Santa Muerte i tot.
que sembla que allò sigui l'infierno, pobres mexicans. I venint d'aquestes polèmiques amb això d'Emilia Pérez, s'ha tornat a sortir la pregunta de com s'ho fan els votants d'aquests premis i principalment dels Oscars per poder veure tantes pel·lícules, no? Bueno, veure tantes. Una altra polèmica que ha sorgit fa poc és que hi ha crítics de cine que voten als Oscars que algunes pel·lícules no les veuen perquè són massa llargues. Sí, per exemple amb el Brutalista, que és aquesta que va guanyar també alguna cosa als Globus d'Or, sembla que els Oscars no té moltes possibilitats perquè han entrevistat a molts votants i han dit que o no la van veure o es van quedar a mitges perquè com que dura 3 hores i 40 minuts, que també, a veure... Ja, potser d'algun lloc podríem retallar minuts. Sí, No sé. de vegades hi ha escenes que o es poden ajuntar amb altres escenes i signifiquen el mateix, perquè últimament hi ha una tendència a allargar les pel·lícules, allargar-les, a no comprimir-les bé. Sí, hi ha gent que diu que això és perquè, com a les plataformes ja tens un munt de pel·lis curtes per veure abans d'anar a dormir, Sí. al cine pues, aprofites per veure pel·lis més llargues perquè saps que estaràs concentrat. Ja, pot estar bé, però no ens passem tampoc. No cal. Bueno, almenys els del Brutalista han fet una pausa. Sí, No sé. perquè amb les de 2 hores i mitja potser podríem anar fent una pausa també. Que... Ja, sí, al final la d'Oppenheimer, molt bona i tot, es va estrenar, però hi ha prou de planos de la cara del Cillian Murphy en primer plano fent... amb cara de preocupat. Sí. No! Doncs... Dis. Que ja hi ha hagut en el passat pel·lícules de fins a 9 hores. Sí, això t'anava a preguntar, com és? Pot ser que abans les pel·lis fossin més llargues, no? No, això és majoritàriament una llegenda urbana perquè abans, de fet, per la mida de les cintes s'havien de comprimir més. Clar, no entraven a l'habitació. No, però, o sigui, normalment no superaven l'hora i mitja les pel·lícules. Però ara la tendència general ha pujat, però sí que és veritat que ja no es fan tants experiments de pel·lícules de 9 hores sense pauses. Un gran fanàtic de les pel·lis llargues és el nostre amic, l'Albert Serra. Sí, que em va fer una de 12 hores de pel·lícula. Era la dels Reis d'Orient? Crec que sí, dels 3 reis anant amb tot el viatge dels Reis d'Orient. Pues va fer una pel·li l'Albert Serra, un director català bastant famós, que era dels Reis d'Orient, però el seu viatge de veritat a cavall. Sí. I el rècord perquè això són experiments i tal, però el rècord de la pel·lícula comercial més llarga s'emporta Cleopatra, de l'any 1969, que és una pel·lícula de Hollywood que dura 4 hores i mitja, crec, una cosa així, que és encara més llarga que el previst. Però l'any 63 també anaven amb cinta. Què? Anaven amb cinta l'any 63. Devien posar diverses cintes. És bèstia, 4 hores i mitja. Però bueno, allí feien pauses i sí. Es veia diferent abans, cara. Però, a veure, una cosa és que no vegin alguna de les pel·lícules, els votants dels Oscars. Perquè els votants dels Oscars no són 10 senyors que es reuneixen allí en cercle i tal. Jo me'ls imagino com los sabios griegos. No, són diversos centenars de persones, no sé si superen, crec que el miler, que són seleccionats, però clar, que tenen a veure amb la indústria dels audiovisuals, perquè se suposa que tenen cert prestigi per poder votar. Però això fa que realment el seu vot estigui influenciat, perquè ho tenen amics que han treballat en aquelles pel·lícules. Tenen contactes a punta pala, aquests. Sí, i guanyar un Òscar és un altaveu molt gran perquè el públic et conegui i vulgui veure la teva següent pel·lícula. Llavors ja es mou una mica per interessos tot. A part de que hi ha hagut gent que diu que vota segons el que diuen els seus amics. No, és un festival això dels votants dels Oscars que se podria regular una mica. Perquè allò que vam parlar a l'altre programa, que si la pel·li es va estrenar al gener de l'any anterior, se n'obliden. Ja, perquè com que ja ha passat tant de temps... Clar, no és sèrio. Però, bueno, parlant de premis, s'han fet els Gaudí a Catalunya, fa poc. O sigui, els importantíssims Gaudí. No, bé, els Gaudí estan bé. Estan bé. Jo és que no els he vist mai, els Gaudí. Pues jo, pel bé del periodisme, em vaig veure tota la gala sencera. I què et va semblar? No ho tornaré a fer. A veure, d'entrada van dir que el director de la gala seria un dels directors del programa Eufòria, de TV3. Molt relacionat tot. Allí vaig començar a sospitar. Sí. I vaig dir, bueno, li donarem una oportunitat, potser canten i ballen, i van donant premis. Van començar, van fer una cançó,
I ja està. Van cantar tots, van ballar tots i van començar a donar premis i agrair al pare i a la mare i al cosí i al cunyat i a la portera. Que eren molt llargs els discursos Eren aquells. molt llargs, Roc. Estava un senyor i deia, al final va dir, bueno, crec que no em deixo a ningú, I la sala es va posar a riure perquè portava potser 5 minuts dient noms constantment. Ja, potser no s'hauria de deixar parlar la gent que rep un premi. No, i, bueno, van donar un premi d'honor a un senyor gran que havia fet moltes coses, però és que el tio potser va estar 15 minuts explicant una història de la seva infància al micro, No. donant les gràcies pel premi. 15 minuts, que jo estava veient la gala i no sabia on posar-me. Bé, però qui va guanyar? Qui va guanyar els Premis Bueno, del Dia? pues va arrasar el 47. Es veia venir, Sí, però, bueno, jo l'he vist, és que ens estem repetint de l'últim programa. Sí, no fa falta que parlem més en profunditat, pla seqüència. Podeu veure els altres... Aquest programa està sent com per promocionar els anteriors, no? Sí. I també va guanyar una que es diu Polvo Seran, crec, Sí, és una pel·li en castellà. perquè va guanyar el premi a pel·lícula no catalana, crec. Sí, que jo... O sigui, no ho acabo d'entendre, això. Perquè els premis sota aquí... O sigui, en què es basen per dir que són? Per guanyar un Gaudí que has d'haver fet. Què vols dir? O sigui, has de ser directors catalans. Sí, clar, han d'estar en català, versió original, entenc. Ja, bueno, doncs aquesta de Polvo Seran va guanyar 4 premis. És un musical, és una nova olla. Sí, també a La Casa en Flames va guanyar el Gaudí al millor guió, Sí. però crec que no se'n van portar més, potser un altre. No, bueno, es van portar els actors, perquè La Casa en Flames destacava pels bons actors que tenia i la direcció, però la resta del 47 va arrasar amb tot. Doncs bé, passem a la recomanació. Sí, jo parlaria més dels Gaudí, però... Tens més coses a dir? Bueno, que es veu que el 47 té el rècord històric de majors nominacions en una gala dels Gaudí. I ja està, podem passar. Ara sí. Podem passar a la recomanació. Avui us parlarem d'una pel·lícula que també ha guanyat forces premis i que, de fet, la seva trama en si consisteix en guanyar un premi. Avui us parlarem de Petita Miss Sunshine. En anglès, Little Miss Sunshine. Abuelo, ¿Qué? no quiero ser una fracasada. ¿Qué dices? ¿De dónde has sacado esa idea de ser una fracasada? Porque papá odia a los fracasados. Alto, alto. Rebobina un momento. ¿Sabes lo que es un fracasado? Un fracasado de verdad es alguien que tiene tanto miedo de no ganar que ni siquiera lo intenta. Tú lo intentas, ¿verdad? Sí, No eres una fracasada. Mañana nos vamos a divertir. sí. Se quedarán boquiabiertos. Bueno, anem a conèixer amb aquesta pel·lícula a la família dels Hoover. És una família estranya, però d'Estats Units. És un avi cocaïnòman, un tiet suïcida i un fill que fa vot de silenci. Perquè es vol convertir en pilot de l'exèrcit, crec. Sí, la pel·lícula és el viatge de la família per portar la seva filla a un concurs de bellesa. Posarem... Sí. Bueno, Antonio, si pots posar la banda sonora de la pel·lícula de fondo, que tindràs per ahí els arxius. Té una banda sonora molt xula, això s'ha de dir. Sí, però això dels concursos de bellesa infantil, què n'opines, Nil? Home, ja me l'ha parlat, d'això. Però és... Bueno, a mi em sembla fatal. Sí, perquè es crucifica les nenes sense cap sentit i se'ls hi posa uns requisits que... Ja, la pel·lícula és una crítica a això, perquè és una nena que no és... O sigui, no és com l'estereotip de bellesa, precisament. És una nena que sobresurt d'això. Sí, però la pel·lícula no tracta sobre el concurs de bellesa en si, sinó de la cultura de l'èxit que hi ha als Estats Units i que s'ha escampat arreu del món, que està basada en la idea de la meritocràcia, que és que tu per aconseguir una cosa, per ser exitós, te l'has de guanyar, no? Es basa en el que fas tu, sense tenir en compte el factor de la sort, no? Que pot sortir alguna cosa malament. Clar, bueno, també hi ha com es diu? La nena té una pressió constant de la seva família perquè el seu pare fa cursos, és un vendehumos el seu pare de com aconseguir l'èxit i no li pare de dir tu aconseguiràs el que et proposis i al final és un cop de realitat. Efectivament. També llavors aquesta pel·lícula és bastant bonica, no?
és divertida, també és una tragicomèdia, que parlàvem l'altre dia dels tipus de comèdia. Sí, hi ha parts molt tràgiques, que, bueno, és que és un avi cocaïnòman, un tiet que s'intenta suïcidar, i llavors ho van barrejant amb comèdia, que està molt bé. Sí, la pel·lícula té un bastant baix pressupost, tenia només 8 milions de dòlars i va aconseguir recaptar més de 100 milions de dòlars a escala mundial. Sí, això demostra que amb poques coses es pots aconseguir molt. Efectivament. Alan Arkin, que va aparèixer 14 minuts, va aconseguir un Òscar en aquesta pel·lícula com a millor actor de repartiment. És que jo crec que és una pel·lícula que destaca molt amb la direcció. O sigui, les cares que fan els actors i tot es nota que hi ha un director molt expert a darrere. Que llavors és més fàcil que guanyin Oscars a millor actor també, perquè no depèn només de la seva interpretació, sinó de com es capta. Clar, la pel·lícula en part ho tenia tot, o sigui, tenia molt bona barreja. Tenia un actor, que és l'Steve Carell, crec que es diu així, jo amb els noms soc fatal. Carell? Com la Maria? La Maria no pot Carell. ser. Bueno, l'Steve Carell, quan el van contractar no era un home famós, però mentre editaven la pel·lícula va fer The Office. Ah! És el jefe de The Office. Sí. Pues és aquest home, llavors es va estrenar The Office, va tenir molta fama, i el senyor, bueno, va donar un màrqueting a la pel·lícula increïble. Sí, també això que dèiem de la bona direcció és curiós perquè els directors eren nous en cinema, havien fet videoclips fins llavors. És una pel·lícula bastant musical, ara estem escoltant la banda sonora, pues li dona molta importància a la música. Bé, no sé si hem de dir res més d'aquesta pel·lícula. Bueno, podem parlar de les reflexions que deixa la pel·lícula, que una d'elles és la importància de la família. M'he apuntat una aquí. Sí. Que diu, la família Hoover és disfuncional. La pel·lícula ensenya com són capaços de donar suport a la Olive, posant en evidència també tot el món aquest fals. Sí, i també ens ensenya que és important fracassar, però no fracassar en si, sinó intentar fer les coses. Encara que hi hagi el risc de fracassar, és millor que quedar-se sense fer res per... És el que escoltàvem abans amb el diàleg aquell de la Olive amb el seu avi. I bueno, és una molt bona pel·li per veure un diumenge per la tarda amb la família. Sí, crec que està a Netflix també. Sí. Tot està a Netflix, el que recomanem. Ja. Bueno, no sé, de què més podem parlar, Roc? Tu has vist Sing Sing, no?, que vas dir l'altre dia. És veritat, em van parlar l'últim dia, te faig un anàlisi ràpid de Sing Sing. Sí, digues, perquè jo no vaig poder anar a veure. Sing Sing és una pel·lícula també... És una pel·lícula curiosa. És un drama sobre uns presoners que estan a la presó i munten un grup de teatre. Llavors, a partir d'allí van fent obres i es van rehabilitant a la societat a partir del teatre. D'acord, entenc que no ens pots fer spoiler tampoc de... No explicaré. Però és una pel·li que el que no em va agradar és que passen molt poques coses. O sigui... És molt plana, potser. Sí, bueno, més que molt plana, parla d'això, però clar, el grup de teatre existia abans de la pel·li i va continuar després. Val. Llavors ens mostren un interval que no passa res en específic, saps? Entenc que és bonica, almenys. Sí, home, si veus tot, els presoners que parlen de la seva família i tot, i té molt bones interpretacions, i els actors, perquè és una història feta basada en fets reals, són els mateixos que els del grup de teatre. Ah, sí? Sí. Que els del grup de teatre actual? Original, no, de l'original. Ah, de l'original. I s'interpreten a ells mateixos, i això és algo molt bonic. Tu has vist alguna pel·li bona fa poc, Roc? No que jo recordi. M'he vist el Joc del Calamar, que me la va recomanar. La sèrie? Bueno, no és algo molt de culte, No. Bueno, no sé, habituals problemes de temps de pla seqüències en 5.8. Però ja estem acabant, no? Ja podem. Hola, sóc la veu que us donarà una mica de temps extra. Que bé! Què tal? Com està anant? Bé, mira, aquí estem. Tens algun tema a parlar, Antonio?
M'interessa tornar un altre cop a Little Miss Sunshine perquè hem passat molt per sobre de la importància que va tenir Steve Carell. No el coneixíeu vosaltres? Heu vist The Office? Sí. Alguns episodis, no totes, però... Divertidíssima, no? Sí. Per mi és la meva sèrie preferida. Sí. O sigui, per mi, mira, de fet, Nil has fet referència a dues de les meves sèries preferides avui. Breaking Bad, que sí, quan apareixen les escenes mexicanes es torna tot com a de color groc, no? Taronja així, que t'has de posar com unes ulleres, un filtre per veure bé. I The Office és una sèrie que jo us recomano que la veieu molt, val? Són capitolets de 20 minuts cadascun, que us podeu veure d'una sentada. I Little Miss Sunshine, qui no se l'havia vist? O els dos us l'heu vist? vist? Ah, molt bé, perfecte. Sí, Heu fet els deures en aquest Sí. sentit, no? Teniu bones referències de... The Office, has vist la versió americana i l'anglesa la vas arribar a veure? L'anglesa vaig veure el primer capítol i vaig dir, uf, això no és el meu, és un humor com a molt britànic i l'humor britànic o et fa gràcia o no et fa gràcia. I a mi l'únic humor britànic que em fa gràcia és Mr. Bean. Sabeu qui és Mr. Bean, no? clar. La resta, de veritat, no em fa gràcia l'humor britànic. I vaig veure una mica i vaig dir, uf, anem a donar-hi una mica una try, no? A intentar veure què tal la versió americana. I em vaig enamorar de la versió americana. Home, encara que la versió americana també té un punt d'humor més britànic, perquè està... O sigui, no inspirada tan en exagerat. Com... La primera temporada sí, perquè és gairebé un calc fidel de la seva... l'original, no? Que és la britànica, però després ja canvia completament de gènere i ja agafa la seva pròpia identitat, que això és una mica doncs, el que la fa especial. I jo m'he arribat a emocionar i alhora he plorat de riure amb alguns capítols. Això us ho recomano, us ho passareu molt bé i encara estimareu més el protagonista de Little Miss Sunshine. Bueno, doncs ja, doble recomanació per la seqüència avui. Doble recomanació, però clar, és més de sèries això. Es consideraria això material també recomanable per la seqüència, una sèrie? Sí, no? Sí, a veure, no és tan diferent, la manera de fer-ho sí, però... No, i a més aquesta The Office són capítols curts, independents en la majoria. Ampliarem horitzons, però, properament, en pla seqüència, entrant en les sèries? Pregunta compromesa, Sí. A veure, una cosa que tenen les sèries és que és més complicat parlar d'elles perquè costa més de veure-les. Clar, hem vist un munt de pel·lis, però sèries no tantes. Però minissèries, per exemple, podrien això entrar. sí. Chernobyl l'heu vist? Sí, és Jo he vist molt bona, algun capítol, Chernobyl. però no la vaig acabar. És una minissèrie, o Gambito de Dama, Aquesta sí. un Orthodox, que és aquella noia que rapen, No, jueva i tot això. Minissèries. Esta mierda me supera, Aquesta sí. està molt bé, jo m'ho vaig passar molt bé veient-la. The End of the Fucking World, l'heu vist? Tampoc. Està a Netflix, a la vostra plataforma de confiança. Bé. Ja que la recomaneu tant. Netflix, patrocina'ns. Ai, sí, de debò. Haurem de buscar patrocinadors, per la seqüència. Jo vaig dir en el seu moment que el cine de les Gavarres o de Reus pot afluixar i convidar-nos, no?, de tant en quant. Doncs mira, aprofitant que ho estàs dient, el vostre és un projecte, com si diguéssim, transmèdia, no? Que es pot veure tant aquí, com a Spotify, com al 105.8, on sigui. Doncs etiqueteu a l'Instagram o Cine Les Gavarres. Li fem un anunci ara mateix. Fem els Mirant a anuncis càmera. que vulgueu. O sigui, Tindreu les aquests Gavarres. dos. Tenim molts espectadors que podrien... Espera, torna a començar, que crec que s'ha solapat sí. una mica la veu. Sí. Benvinguts, senyors i senyores de Ocine Les Gavarres. Som el Nil i el Roc i tenim molts espectadors del nostre programa on parlem de cine. Clar, què passa? Que vosaltres sou el cine. I si podríem fer així una col·laboració, com qui no fa la cosa, vosaltres ens convideu al cine gratis, nosaltres ens informem, parlem aquí al programa i diem que aneu al Ocine Les Gavarres o on faci falta. Sí, de moment no hi aneu, a l'Ocine Les Gavarres. No agafen tantes confiances encara. Ja decidirem després si podeu o no anar-hi. Vale, ja està gravat, això els hi enviarem, a veure què en pensen. Sabeu que d'això en podreu treure un clip d'un minutet, etiquetar-los i d'això, com altres coses que podeu veure, per cert, si us seguiu a l'Instagram també, no?, que esteu? Sí. Arroba Pla Seqüència. Pla Seqüència. I també Spotify, no? Spotify, YouTube... Si és que si no els veieu amb aquests dos és perquè no us dona la gana. Claro. Feu. Bueno, I ara, com a veu que us ha donat una mica de temps, desaparec i tiro la sintonia del tancament. Què us sembla? em sembla perfecte. Però sereu vosaltres els encarregats de tancar el programa, eh? Ja. Jo desaparec. Vale, Sí? adéu-siau, Adéu. Antonio. Adéu. Ha marxat. No pot ser. Ostres, quin programa, Roc. Va, despedeix tu avui, Roc. Em fa il·lusió. Esperem que us hagi agradat. Ens veiem cada dissabte a les 7 de la tarda. Sí. I
I ja està. I ja està. Gràcies a l'Antonio per patrocinar aquest programa. Bueno, adeu-siau. Adéu. Què hem fet, Antonio? El millor programa de Plaseqüència fins a la data.